Avui, el web bon dinar més improvisat del món, amb en Tomeu Penya i n'Àngel Aguiló. De Miquel de les Teuleres, Vilafranca. De bon any. Menú 13,50 i mig menú 10. Tot això. Com es pot aquest millor aquí? Té un nom, Quin nom té? no ho sé, però té un nom. Tenim un pot de potaje. Sí. Potaje escuinat. Canelons i sopes. És la primera vegada que veig xampinyons a unes sopes, però són collonudes. Molt bo. Ara m'estic morint de gust. Demanaré una cosa superior a això, i no vull dir quina és. Però sabem quin és. A la review del banyo, un banyo ben net, fa molt bona oloreta i tot net. Així que molt bon banyo, molt ben optimitzat. De segon tenim un guiat de porc i pilotes, unes pilotes amb ensaladilla i un pot de frita. Matances. L'ensaladilla un poc massa de maionesa per meu gust, però molt bo tot. Jo he deixat aquestes patates perquè espero que hi hagi pijama de postre. Anota si em pot una cuerdeta de seguir dins oli. Que ja no tinc un paladar tan selecte. Oli n'hi ha arreu. Oli? Boníssim. Que no crec que n'hi hagi, però. Tarta de nous, que qualcú ja ha començat, no ha esperat a ningú. Pudding i tarta de fruita. Sabeu que deia mon pare, quan arribava de fora vila. Ma mare de Toni, que vol sopar ara o més tard. Ara, per si me mor. Si volia avui, anar a sopar xocolata. Faig excusa perquè no m'ho esperat per començar, no... Claro. Aquest pit no paig jo, paguen Tomeu, però el menú costa 13,50 €. Entre tots tres, Avui el matemàtic de confiança serà en Àngel. Puntuació i per què? un 9 i mig. Sempre se pot millorar. Difícil, però... Perquè aquí ha estat molt natural, tot. A més, són del meu poble. Jo per primera vegada posaré un 10. Estic rebentant les No, puntuacions. espera un moment. Jo avui excepcionalment poso un 10. Escolta'm, jo li posaré un 8 perquè he de restar un pot de punts, perquè és que si no no hi haurà marge de millora perquè va al restaurant, si no. 9,1, sí. Una mica de les teuleres se ponen amb un 9,16. Tomeu, t'ha agradat? Molt. Un 9 i mig és molt. Melassa. Jo això no ho trobo normal. En Joan sé que fa feina, però nosaltres dos que no mos convidis. Impugnem el web bon dinar, amb aquesta puntuació no pot ser, tio. El darrer pic que hi vam anar va treure un 7 en 13. Bé, no sé com ho poden solucionar. Si teniu cap idea, ho deixeu en els comentaris. Els comentaris més likes, però haurem de fer-ho. Ho provarem de fer. No vol dir que ho facem. Això és el que som, ningú més a mi.